Cuina de sa bona. Farem unes roletes de peix d'aquestes que m'encanten. Farem unes roletes de llagostins, peladets i trossejadets, però abans anem a fer substància, anem a fer un bon brou. Farem un brou avui més bé lleugeret, on tindrà molta presència el cap del llagostí, però també hi posarem aquest cap de lluç que tenia per aquí. L'altre dia vaig fer el tronc. La cuina sempre són les bases. Si tenim un bon producte com aquest llagostí, però li acabem posant un brou d'aquest de tetabric, malament anem. Tomatigueta de ramellet, que m'encanta dins el brou. Un bocinet de ceba, donant foc, i un parell de brotets de julivert. Començant bé. Bones bases. Ja tenim el brouet que comença a fer feina i anem a pelar llagostins. El llagostí és un producte avui dia assequible, el poden trobar fresc o congelats. A mi m'agrada comprar-los crus, mai bullits. D'aquesta manera controlo el punt de cocció i, a més, puc treure tota la substància a aquestes cloves i caps que ens donaran molt de gust al brou. Hi afegirem salsifís, que és aquest tubercle antic, finíssim, i farem una salseta verda. Avui anem a les totes. Ens queda una estona de pelar mentre se fa el brou. I ja vos dic que tots aquests caps van cap a dins. Llagostina pelats, això serà una delícia. Farem unes raoles d'aquestes de padrina on combinarem aquest peixet, que fa comptes que anàs al brou només. Però a veure aquest capet com està, ja me fa veure que les popetes també els hi posarem. I mentre pelarem aquest salsifís. Veu quina cosa més blanca. Aquesta arrel comestible, textura de tubercle molt finet, un plat de cort, de gent benestant. Les plantes en fan poques, són poc rendibles. Avui dia ja és més bo de fer trobar-ne i és bastant consumit al centre d'Europa. A mi m'agrada moltíssim, el trobo molt fi. Podríem dir que és com una patateta però molt fina. Els pelarem, els arrentarem, colarem el brou i seguim anant per feina. I ara agafam aquests salsifís, els atallem a bocinets i els donarem un bullet a dins aquest brou de peix. Només una mica, just els deixarem molt al dente perquè els acabarem de coure a dins la nostra salsa verda. I això ja pren molt per bé. Anem a preparar per fer les nostres raoles. Tallarem aquests llagostins a bocinets més petits i després els atremparem. Ja tenim els llagostins i ara anem a aprofitar aquestes popetes que tudar-les és un pecat. Això probablement és la millor mossegada del peix. Mireu això, quina galteta, com que l'hem bullit al punt, mireu quina cosa, I el llomet, aprofitant bé tot, que aquí no s'atuda res. I els salsifís, mireu-los, dins aquest brouet com millora. No són cuits de tot, els acabarem de coure dins la salsa. Anem a trempar les raoles i els donarem molt de gust i una mica de textura, que per mi és determinant. Tallam all petitó, per endins, una miqueta de julivert, un poquet, la resta anirà a la salsa, en 2 cops, i un poquet de moraduix. M'encanta, ja ho sabeu, tinc debilitat per aquesta herba. I ara una mica de textura i de gust que li donarem amb aquestes bledes vermelles. Utilitzarem només la fua, que passarem una mica per la torradora, per llevar-li humitat cap a dins. Sense oli i de no tenir-hi greix. I estem que la bledeta perd humitat, pelam una poma. M'encanta aquest punt, aquest contrapuntet, una mica dolcenc, un somarisc que també té aquest punt i el peix. Aquesta poma mos anirà de luxe aquí de dins. La ream i aquí tenim aquesta part que ja mos serveix com a de ciment, perquè tot ajunti, perquè tot se mescli. Poma de dins i la bledeta, veus? Que ja és ben morta però que mantén color i, sobretot, aquesta mineralitat. Tenim un plat molt mariner i la bleda el mordú a la terra. I ara toca sou. A mi m'agrada afegir-li a poc, és qui me demana. Però primer en batré 2,
a fi de tenir-los ben mescladets. Primer n'hi posam la meitat. I veiem com millora la textura i que mos hi demana l'altra meitat. Però fes-ho així, fes-ho en 2 vegades, d'aquesta manera no farem clar. I ara anem a lligar aquestes rodes. Li posarem 2 cucharadetes de farina de ciuró. Li podríem posar farina de blat, però la de ciuró crua, sense haver-la de cuinar, és molt més bona. Té aquest gustet un poc més a terra, més mineral, com les bledes, que mos hi anirà perfecte. I ara n'hi posarem 2 de sèmola. A mi m'agrada trobar-hi aquests crics de la sèmola. M'apassiona aquesta miqueta de textura que li dona. Si no tenim sèmola, 2 cucharadetes de galleta picada, de pa reat, mos aniran també perfectes. El posarem bé de sal. Li posam al final perquè no mos tiri l'aigua al peix. Posam una miqueta de sal, no molta, ja sabem, els productes de la mà ja tenen la seva, i una mica de prou bo. I anem a fer les nostres raoletes, i cap al foc, planetes, perquè se coguin ràpid i per tot. I aquí les tenim. Anem ara a fer un guarniment ràpid, senzill. Una salseta verda, aquests 2 alls prendins, una miqueta de sal, hi posarem una mica de provolò i una part de julivert. Aquesta part primera mos donarà gust. Farem una salsa d'aquestes gairebé instantània. I ja hi anem amb 2 cucharadetes de farina, per donar-li textura. No massa, perquè acabarem de coure els salsifís i ells mateixos ja mos mollaran una miqueta de midó. Sí que és vera que el salsifí és finet, per tant, no és com la patata que mos engreixarà el brou. Això ja està. Hi posarem una goteta de vi blanc, poquet, perquè si no després mos queda una salsa verda molt àcida. I a mi, que m'agraden els cítrics, crec que no és l'ideal. Crec que ha de ser melosa, untosa, amb aquest punt mariner que mos donarà el brou que li hem posat. Abocam els salsifís prendins, i com he dit, els hem deixats al dente, i ara regam amb aquest brouet de peix que hem fet. Tot s'aprofita, recepta d'aprofitament. Hem començat fent brou per bullir les pells i per treure tot el gust, i ara el que farem serà aprofitar aquest brou per lligar la salsa. Li posam una miqueta de julivert, en fresc, aquestes esquimordones punx a lo darrer, i una miqueta de grell, el mateix, frescor, una salsa marinera. Aquí ho tenim, integrant bé, i ja anem a emplatar. Salsifís a baix. Això ho podríem fer perfectament amb patateta, seria boníssim, amb uns espàrrecs blancs. I ara, les roletes aquí damunt. Ja només mos queda una miqueta de salsa verda aquí davant i una miqueta de tronquet de sablada vermella per acabar. I amb aquestes enraoles marineres, amb els salsifís en salsa verda, anirà perfecte aquest son rebell de narmero i adrover, un plat llevant fet amb viognier, fermentat en ciment i roure, un vi en cos, gust i estructura ideal per aquest plat. Raoleta, salsa verda i salut! La setmana que ve hi tornarem amb vosaltres i per vosaltres. Mentre, bon profit i salut. Jo li donaré el mesclat, que la vida són 2 dies. Salut!